Manifest sobre la declaració de sobirania del poble de Catalunya i el procés de transició nacional. Les persones que formem part de l'Assemblea de Canet per la Independència, integrada per l'Assemblea Nacional Catalana amb el suport de l'Ajuntament de Canet de Mar, integrat en l'Associació de Municipis per la Independència, AMI, i amb el suport de les entitats designants. Considerem 1. Que Catalunya s'ha format com a nació al llarg de 10 segles, amb una llengua i unes formes de vida pròpies, en l'ordre social i econòmic, en l'ordre intel·lectual i espiritual i en l'ordre jurídic i polític. 2. Que a conseqüència de la derrota de 1714, les institucions catalanes foren abolides i Catalunya fou annexada per dret de conquesta a Castella com a província seva. 3. Que Catalunya ha resistit a l'agressió permanent de l'estat espanyol durant aquests 300 anys i que tots els intents d'encabir i trobar un encaix polític entre Catalunya i l'estat espanyol, inclosos els 30 anys d'autonomisme, han fracassat. Que la pertinença a l'estat limita conscientment les potencialitats del nostre desenvolupament econòmic i cultural i atempta clarament contra la cohesió de la societat catalana per l'espoli que pateix la nostra nació i per la limitada capacitat de decisió i d'autogovern que permet l'autonomia. 5. Que després de la sentència del Tribunal Constitucional espanyol de 28 de juny de 2010 s'ha fet del tot evident que només tenim dues vies, o bé desaparèixer com a nació o, per contra, iniciar un procés d'independència que ens porti a la constitució del nostre estat propi. 6. Que la manifestació del passat 11 de setembre ha estat el punt culminant d'un procés de presa de consciència i de mobilització sense precedents, que representa l'inici de l'etapa final del procés d'independència de Catalunya. El resultat de les eleccions al Parlament del 25 de novembre, a més, han posat de manifest que hi ha una àmplia majoria social disposada a exercir el dret a decidir i assumir-ne plenament les conseqüències. 7. Que l'objectiu prioritari del Govern de la Generalitat i del Parlament de Catalunya ha de ser la construcció del marc legal que faci possible la celebració d'una consulta vinculant al poble de Catalunya, amb una pregunta clara i inequívoca, que compti amb la supervisió internacional com a requisit per l'acceptació del seu resultat. 8. Que ha arribat l'hora d'unir esforços per tal que les voluntats actuals a favor de la sobirania s'agrupin i esdevinguin majoritàries per vies democràtiques com a condició indispensable per exercir el dret d'autodeterminació. Manifestem 1. El nostre suport a la nostra màxima institució nacional, el Parlament de Catalunya, per l'aprovació de la Declaració de Sobirania del poble de Catalunya. S'hi explicita que el poble català és subjecte polític i jurídic plenament sobirà per a decidir per si mateix el seu futur, sense ingerències externes de cap tipus. La declaració és transcendental, ja que ningú, des de l'estricta aplicació del dret internacional, ja no podrà negar a Catalunya l'exercici del dret a l'autodeterminació. 2. La nostra ferma voluntat que el Parlament de Catalunya convoqui tan aviat com consideri convenient i no més enllà del 2014 el referèndum o consulta perquè el poble català pugui exercir el seu dret de lliure decisió i, si aquesta és la seva voluntat majoritària, que Catalunya esdevingui un nou estat independent. 3. El nostre compromís de treballar per aconseguir el suport majoritari del poble català a la Constitució de l'estat propi, fent arribar a tots els nostres conciutadans les raons que ho avalen i convidant-los a participar en la construcció d'un estat al servei d'una societat lliure, més lliure, justa, pròspera i profundament democràtica. És per això, per acabar, que fem una crida a col·laborar en el procés d'independència i a participar activament en la campanya per ampliar i consolidar la majoria social favorable a l'estat propi, que declarem iniciada avui en aquest acte. És el moment d'arribar a tots els racons del país per tal que quan els ciutadans de Catalunya exercim el dret de l'autodeterminació ho fem de forma clara i inequívoca, pel sí a la llibertat i al nostre futur com a poble, a incorporar-vos a l'Assemblea Nacional Catalana i a col·laborar amb les entitats que donen suport a aquesta crida. Els ajuntaments que encara no ho hagin fet a incorporar-se a l'Associació de Municipis per la Independència. A Canet de Mar, el 23 de gener de 2013. Independència és llibertat. Catalunya, nou estat d'Europa.